Cora, 5 anys, molts gastos en menjar i vacunes. Wanda, 7 anys, va començar a créixer i van deixar d'estimar-la. Thor, 2 anys, va ser un regal i un impediment quan van haver de mudar-se. Wander, 8 anys, va acabar la temporada de modelatge. Isis, 1 any, trobada al carrer i va ser abandonada enmig d'un descampat. No l'abandonis, cuida'l fins al final.